Molt bon vespre. El saludem des del Teatre Monumental, on té lloc aquest dijous la 17a nit de l'empresariat. És la cita anual que impulsa la FAGEM, la Federació d'Associacions i Gremis Empresarials del Maresme, per posar en valor precisament això, les empreses, els empresaris i les empresàries, el teixit empresarial, en definitiva, de la nostra comarca. És una nit d'emocions, normalment de sorpreses també, i a més serveix com a punt de trobada per als representants de diferents municipis maresmencs que poden confluir en aquesta cita per compartir experiències i especialment per reconèixer-ne d'altres. Si és que al llarg d'aquest acte, que podran seguir per TV Mataró, s'entregaran fins a 5 reconeixements, 5 mencions que aniran rebent els premiats amb una obra de l'artista mataroní Pere Coll. Però nosaltres tenim protagonistes abans d'entrar en aquesta vetllada, com per exemple el president del Consell Comarcal del Maresme, Francesc Alemany. Bon vespre, com estem? Hola, bona tarda, molt bé. Parlem del Maresme com una comarca sempre tan allargada que això fa que hi hagi moltes diferències en tots els sentits, no? En el teixit empresarial també passa això, els reptes, les necessitats són diferents? Bé, sí i no. Hi ha una part que és compartida, el repte, perquè hi ha reptes que són més enllà que inclús de comarca, són de país, no? Hi ha reptes que ens van molt més enllà. Avui mateix tinc l'honor de donar el premi amb el tema de la sostenibilitat, no? I en aquest aspecte tota la comarca té el mateix repte com el té el país, no? I com m'atreviria a dir que el té el món sencer, no? Però també és cert que la comarca és heterogènia i, per tant, tenim sectors molt presents d'empresariat al Maresme Nord que no hi són al Maresme Sud, no? Evidentment, tot l'àmbit de turisme és molt més potent al Maresme Nord i amb un turisme molt concret, no? Però, en canvi, tenim altres sectors que estan molt presents a l'àmbit de Mataró i voltants, no? I també al Maresme Sud, amb una DO, per exemple, com la d'Alella, o altres sectors que també són molt, molt potents, no? El que sí que és veritat és que Maresme, tot ell, és una comarca eminentment empresarial. Que ha fet aquesta diversitat o aquesta heterogeneïtat, com fa que sigui el dia a dia o les necessitats que vostè ha pogut anar recollint des que és president del Consell Comarcal i ha anat amunt i avall, suposo que haurà pogut estar en contacte amb empresaris i empresàries, què li demanen? Bé, clar, el paper del Consell Comarcal és un paper una mica estrany, no? El paper dels ajuntaments és molt més concret. Els alcaldes sí que reben moltes demandes molt concretes, no? En àmbit d'urbanisme, en àmbit de temes econòmics, inversions d'equipaments, etc. No? El paper del Consell Comarcal és una mica estrany perquè no acabes de tenir competències en res o en gairebé res que tingui. En canvi, pots fer molt per ajudar i per fer de pont amb altres administracions o des d'un punt de vista estratègic. Els empresaris del Maresme el que demanen moltes vegades és que l'administració no sigui una nosa, que l'administració formi part de l'ajuda, no? I que no sigui una nosa, perquè moltes vegades la mateixa burocràcia i la gestió administrativa es converteix en un problema de cara a la vida i al dia a dia dels empresaris. En aquest sentit, quin paper juga el Consell Comarcal en el dia a dia d'aquests empresaris i empresàries? I també, diguem. El paper del Consell Comarcal va lligat molt en aquesta visió estratègica, en el fet de que nosaltres puguem incidir, per exemple, en temes de comunicació de tota la comarca, no? I són qüestions no menors, tant amb el tema del ferrocarril com amb el tema de la pacificació de la Nacional 2, com a grans projectes a nivell de... Disculpeu, per exemple, amb l'aigua, no? I havem passat una situació tan complicada com la sequera que hem passat i que no l'hem superat encara, però que sembla que ja no existeix, no? Doncs el paper del Consell Comarcal és molt actiu en aquest sentit, no? I tots aquests aspectes tenen un efecte molt directe amb el dia a dia de les empreses, no? I amb això sí que estem treballant molt intensament i rebent també molts inputs per part de la FAGEM i d'altres sectors de l'empresariat. I en un sentit més global, senyor Alemany, cap a on podria anar la comarca a nivell empresarial? És a dir, algun sector que potser podríem potenciar o reindustrialitzar d'alguna manera? Perquè anys enrere o dècades enrere havíem estat molt potents en alguns sectors que han anat perdent força. Bé, aquests sectors que sembla que estan de capa caiguda, a la vegada inclouen empreses punteres que han sabut fer aquest trànsit, no? I superar aquesta dinàmica. Estem parlant del tèxtil, que el Maresme havia estat una potència, no? I avui en dia tenim, tant en disseny com en productes de primera qualitat i, a més, amb un alt nivell de tecnificació, no? Tenim empreses molt punteres amb el tema del tèxtil, no? A la vegada, però, també és veritat que
la comarca s'ha especialitzat en altres aspectes, eh? Comentava al principi el tema del turisme del Maresme Nord, evidentment no, però no només del Maresme, ja a nivell de logística també l'empresa a la comarca és molt potent, a nivell de farmacèutica també té pols molt potents, no? I també el sector primari, que moltes vegades ens l'oblidem, no? Però tenim un espai agrari molt potent a tota la comarca i un nucli molt important al Maresme Nord, que és l'espai agrari de la Baixa Tordera, que és l'espai d'horta més important de Catalunya. Són aspectes tots aquests, no, amb les dues cooperatives més importants. I tot això està al Maresme. Tota la vegada ho tenim al Maresme, no? I conviuen al mateix territori. Sí, aquest és un dels nostres punts forts, no? Sempre diem que al Maresme tenim una mica de tot i aquesta convivència és una cosa a posar en valor, com el que passa avui. Sense cap mena de dubte. Sense cap mena de dubte, i a més, gaudim d'un dels paisatges, que mal m'està dir per les altres comarques, però dels millors del país. No ho podem amagar. Ha parlat de sostenibilitat, d'aquesta menció que vostè podrà fer entrega a l'escenari d'aquí a molt pocs minuts, quan comenci aquesta nit de l'empresariat. És un guardó nou que s'estrena aquest any. De fet, fins ara no s'havia entregat, n'hi havia d'altres. Però suposo que això demostra la importància que té que el teixit empresarial tingui en compte. Sovint, el sector productiu en general ha viscut amb un sol objectiu, que era el rendiment, no? La cel·la final d'aquell compte d'explotació. I ja portem molts avisos en molts sentits i, a més, amb molta sensibilització, certament, per part també del sector, en el que hi ha altres factors que cal incloure d'una manera molt evident, no? I la sostenibilitat o la incloem com un element troncal, o probablement el que haurem de fer serà viure en un país que no ens agradarà gaire, no? Per tant, incloure aquest premi és conseqüència lògica de cap on està caminant tota la societat. Aprofito que abans parlava del sector agrari també, que en algunes zones és molt potent, encara de la comarca, per sort, per preguntar-li també pel relleu generacional, que no sé si és una de les preocupacions que té... És la preocupació. Molta gent es pensa que el problema és la disponibilitat de sòl, disculpeu, la disponibilitat de sòl o fins i tot altres aspectes a nivell de logística. El problema bàsic que tenim amb el sector primari és el relleu i que hi hagi gent que vulgui prendre tot el que és un històric per aquesta i moltes altres comarques, no? I prendre aquest relleu per tirar endavant el projecte. I això no és senzill, eh? Si estem treballant-hi molt, però no és senzill. Tenim feina, doncs. Francesc Alemany, president del Consell Comarcal del Maresme, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, moltes gràcies a vosaltres. Que gaudeixi d'aquesta 17a nit de l'empresariat, que està a punt de començar al Teatre Monumental de Mataró. Nosaltres aprofitem aquests moments previs per parlar amb alguns dels seus protagonistes. Conversàvem ara amb el president del Consell Comarcal del Maresme i tenim moltes ganes de poder saludar una de les persones que segurament està més emocionada per aquesta nit de l'empresariat, que és Roser Moret, presidenta de la FAGEM, que és qui impulsa aquesta gala. Com està? Bona nit, molt contenta perquè aquest any hem superat les expectatives, som molta gent, i a més és que les empreses s'han presentat els premis fantàstiques. La veritat és que ha sigut un any de molta dificultat, perquè totes les empreses, és un orgull que aquí al Maresme tinguem les empreses que tenim. Els han posat difícil, doncs, per escollir sí, els guanyadors. Sí, jo no voto, que consti, però sí que és veritat que, molt bé, i les que són finalistes, han superat a les demés, però, ha sigut molt emocionant, això. Senyora Moret, tenim molt poc temps, com bé sap, perquè, sí, evidentment, vostè i els altres convidats han d'entrar al teatre perquè pugui començar aquesta nit de l'empresariat, però deixem aprofitar l'ocasió per preguntar-li per les principals necessitats que té actualment el teixit empresarial de la nostra comarca o els empresaris i empresàries. Doncs mira, nosaltres aquí al Maresme tenim unes coses molt concretes que necessitem, però en aquesta ocasió hem fet èmfasi amb la preocupació que tenim pel fet de que nosaltres som micro, petita i mitjanes empreses de franja baixa. És a dir, que la mitjana de les empreses mitjanes està entre 50 i 60 treballadors. Aleshores, això sumat a que tots els empresaris i empresàries són autònoms per obligació, ens diu que tenim una comarca amb molts de negocis, però molt petits. I això s'ha de tenir en compte,
per exemple, ara que s'està parlant del tema de retallar la jornada laboral. És a dir, les coses, no és que estiguem en contra, però les coses s'han de fer bé. I s'ha de tenir molt en compte que les empreses molt petites no estan preparades per segons quins canvis, sobretot si són radicals. Roser Moré, presidenta de la FAGEM, deixem que vagi acabar de saludar alguns dels convidats i que gaudeixi molt d'aquesta disponibilitat de l'empresariat. A vostè, per ser avui amb nosaltres. Algunes de les necessitats que comentava Roser Moré, presidenta de la FAGEM, i amb qui tenim el plaer de poder conversar just abans que comenci aquesta gala, és amb la consellera d'Economia i Finances, Alicia Romero. Com està? Benvinguda. Hola, bona tarda. Està a casa, vostè coneix perfectament el teixit empresarial de la comarca. Doncs sí, la veritat és que estic molt contenta, és el meu primer acte institucional a la comarca com a conseller d'Economia i Finances, a més, en un acte de la FAGEM, que és una federació i associació de gremis empresarials amb els que he treballat durant molts anys a l'Ajuntament, també després quan he estat al Parlament, la veritat és que em fa una especial il·lusió ser-hi, també perquè, bueno, Roser Moré ja està al final de la seva etapa, amb ella doncs hem fet moltes coses juntes i la veritat és que em fa il·lusió poder-la acompanyar avui en el que serà segurament la seva darrera nit empresarial, no?, d'entrega de premis, per tant, doncs, molt contenta. En fi, el Maresme sempre ha sigut una comarca molt vigorosa des del punt de vista econòmic. Jo crec que ja fa uns anys quan vam posar en marxa el Tecnocampus això encara es va enfortir més, no? Amb la generació de coneixement i un coneixement que es localitza en el territori en forma d'empreses i d'innovació a les empreses i crec, doncs, en fi, que cal seguir apostant per aquest teixit, però, en fi, que té unes bases molt, molt sòlides que cal seguir reforçant. No sé si les peticions que els arriben des del Maresme són similars a les de la resta de Catalunya, perquè la casualitat ha volgut que vostè vingui aquí en aquest acte just un dia després de reunir-se amb la PIMEC per abordar mesures per afavorir aquest creixement. No sé si això es contempla en aquests pressupostos que està treballant, no?, per exemple. Bueno, estem treballant els pressupostos, és segurament la llei més important que aprova el Parlament, és el que marca el negre sobre blanc de les polítiques que vol tirar endavant un govern. No se'ns escapa, però que no tenim majoria, per tal cal que ho negociem amb Esquerra i amb els comuns, i amb això estem. És veritat que tenim una base, que és l'acord d'investidura, que ens marca ja moltes polítiques, però hi estem treballant en aquests moments ja de manera intensa, sobretot internament amb el govern. Ja hem fet reunions amb Esquerra i els comuns, seguirem, perquè l'objectiu doncs és aprovar quan abans millor aquest pressupost. I és veritat que el teixit econòmic té molts elements en comú, sigui al Maresme o sigui a la Vall d'Aran. Bàsicament el que demana és el teixit, que és un teixit econòmic petit, que té poca dimensió. Tenim el 99% del teixit econòmic català que és d'empreses molt petites, micropimes, i el que demana és augmentar la seva dimensió. Per fer això necessitem finançament i aquí doncs tenim instruments al servei d'aquestes empreses. Molt sovint no hem sabut acostar-les prou i penso en l'Institut Català de Finances o Avalis o Avança, que són instruments que han d'ajudar això. Parlen, com sempre, de la burocratització administrativa, que és cert que segueix sent un llast per a les empreses. Cal que reduïm i facilitem l'activitat econòmica i amb això el conseller Dalmau des de presidència està impulsant aquesta transformació imprescindible, on ajudarem, òbviament, a les conselleries econòmiques, perquè ens interessa molt que les empreses no els hi posem difícil iniciar la seva activitat o créixer. Per tant, aquests dos elements i la recerca del talent és una de les grans preocupacions. En aquests moments, les empreses es mouen buscant talent. Moltes vegades es parla dels impostos, però no és veritat. Les empreses no es mouen per allà on paguen menys impostos, es mouen buscant talent. Per això és tan important que el Mataró i el Maresme tinguin un espai com el Tecnocampus, on es genera coneixement, no? Ara estem ja amb un nivell tan d'èxit que l'altre dia l'alcalde ja anunciava una ampliació. És que és importantíssim que formem molt bé a la nostra gent, que aquesta gent que formem pugui després anar a empreses, aconseguir i fer-les més competitives amb aquest coneixement que ha adquirit. El talent és imprescindible, per tant, apostarem clarament pel talent. En general, és bastant comú en el teixir les seves necessitats. Després aquí doncs, hi ha elements que ens concreten molt, no?, que són més específics. Les infraestructures, no?, les comunicacions, que sempre han sigut segurament un punt més feble, no?, a la comarca, un turisme que cal també doncs, anar transformant constantment, no?, aquí que tenim doncs, un sol i platja tan fantàstic, un patrimoni natural, gastronòmic, però en general és veritat que coincideix molt el teixit amb els problemes o els reptes que té per endavant. Aquesta aposta pel talent que comentava, i ja deixo que entri, que la deuen estar esperant, és una de les prioritats, per exemple, per recuperar aquest lideratge econòmic del que l'altre dia parlava? Oh, diu, perdó? És una de les apostes però que... Quina el talent, l'aposta pel talent. Perfecte. Sí, és veritat, un dels objectius que ens hem marcat com a govern és recuperar aquest lideratge econòmic. I un dels elements que cal potenciar, òbviament, és el talent i la innovació, no? Com injectem aquest coneixement que generem
a les empreses perquè siguin més competitives. És un dels reptes que ens marca Europa. Per tant, nosaltres haurem de treballar. Per potenciar això, hem de potenciar les universitats, els centres de recerca, els centres de transferència de coneixement i, per tant, també el Tecnocampus. És importantíssim que hi hagi talent, que hi hagi talent bo i que aquest talent el sapiguem després traslladar a les nostres empreses. Si tenen gent bona, seran capaces doncs, de créixer, no?, amb dimensió, evidentment amb altres instruments. I és el que volem fer en les properes setmanes, mesos, marcar-nos quins són aquestes mesures que caldrà prendre per recuperar aquest lideratge. En fi, que Catalunya té moltes potencialitats, però el que cal segurament és doncs, entre tots alinear-nos, fer aquesta col·laboració público-privada tan necessària per aconseguir doncs, aquest objectiu tan, tan rellevant. Alicia Romero, consellera d'Economia i Finances, moltes gràcies, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres i que gaudeixi de la nit de l'empresariat. Moltes gràcies a vosaltres. Una gala que estarà conduïda per la periodista mataronina Estel Batet i que, recordem, farà entrega de fins a 5 mencions. La repassem ràpidament perquè ja s'apaguen les llums del tot, s'encén l'escenari i apareix Estel Batet. Bona nit, què tal, com esteu? Benvinguts a la 17a edició de la nit de l'empresariat del Maresme. Bona nit als que ens acompanyeu aquí al Teatre Monumental i benvinguts també als que ho esteu seguint des de casa a través de TV Mataró. L'honorable senyora Alicia Romero Llano, consellera d'Economia i Finances, representants dels diferents gremis i associacions empresarials de la comarca, a tots i totes, gràcies. Gràcies per acompanyar-nos un any més en aquesta festa en què volem reconèixer la feina que cada dia fa el teixit empresarial del Maresme. Avui ja els anticipo que serà una nit plena de sorpreses. Volem que tots i totes sortiu d'aquí somriure, plens d'optimisme, plens d'energia, d'esperança i conscients que les empreses avui són més necessàries que mai. La primera parada de la nit, però, la farem fora d'aquest recinte, fora del Teatre Monumental, perquè qui de vosaltres, quin empresari o empresària, no ha desitjat amb totes les seves forces tenir el do de l'ubiqüitat, de ser omnipresent, de poder ser a 2, 3, 12 actes a la vegada? Doncs bé, avui que vivim en un món tan digital, això no és tan impossible. Per tant, donem la benvinguda de forma telemàtica a l'alcalde de Mataró, l'il·lustríssim senyor David Bote Paz. Molt bona nit a totes i a tots i molt bona nit de l'empresariat. En primer lloc, m'agradaria disculpar-me perquè avui la nit coincideix amb la celebració del ple i, per tant, doncs no, ni jo ni la resta de regidors i regidores us podem acompanyar. Malgrat això, hem volgut estar presents a través d'aquest vídeo, en primer lloc, per agrair i felicitar la tasca de la FAGEM. Una tasca constructiva, propositiva i sempre en defensa, no només dels interessos de l'activitat empresarial, sinó del conjunt de Mataró, del Maresme i de la nostra societat. I molt especialment vull tenir unes paraules agraïdes i sinceres per la Roser Moré, que avui té la seva última nit de l'empresariat com a presidenta, i dedicar-li tota la seva tasca, tota la seva dedicació i tota la seva vocació de servei al llarg d'aquest temps al capdavant de la FAGEM. Roser Moré, moltes gràcies, et trobarem a faltar i estic segur que encara comptem amb tu per seguir proposant amb aquesta activitat tan frenètica que sempre portes en el teu ADN i a la sang. Estem convençuts del vostre paper imprescindible en el futur de la nostra ciutat. És increïble la devoció, la passió, l'esforç, la tenacitat que demostreu en els vostres negocis, en les vostres activitats. Activitats que requereixen d'un esforç constant, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any. I com a alcalde us ho vull agrair. Estic convençut que la ciutat està immersa en un procés de canvi i de transformació, que hem de posar un esforç important en ordenar algun dels aspectes del nostre dia a dia, però que també hem de continuar amb aquelles transformacions que fan que el futur sigui pròsper i que les vostres activitats econòmiques tinguin èxit avui i demà. Parlem de la transició ecològica, de la transició digital, de la incorporació de la intel·ligència artificial als negocis. En tots aquests aspectes i en la resta, també en el dia a dia, compteu amb el suport de l'Ajuntament, que té una vocació clara, fer com més fàcil i més amable l'activitat econòmica, les condicions per a l'activitat econòmica, millor. Així que moltíssimes gràcies, felicitats a totes aquelles empreses que avui han resultat guanyades i que gaudiu molt de la nit de l'empresariat.
Gràcies, senyor alcalde. I tornem aquí al teatre i demanem que pugi a l'escenari la presidenta de la FAGEM, la senyora Roser Morell Roy. Honorable senyora Alícia Romero, consellera d'Economia i Finances de la Generalitat de Catalunya. Il·lustríssims senyors alcaldes i senyores alcaldesses, il·lustríssim senyor president del Consell Comarcal, il·lustríssima senyora degana del Col·legi d'Advocats de Mataró, il·lustre senyora Elena Díaz, diputada del Parlament de Catalunya, regidors i regidores, secretari d'Empresa i Competitivitat, directora del Consell Català de l'Esport, amics de Foment del Treball, representants de les institucions que avui ens acompanyeu, associacions, gremis i empreses associades, finalistes, amics i amigues. Benvingudes a una nova edició de la Nit de l'Empresariat del Maresme. Avui estem aquí reunits en aquest teatre més de 120 empreses, 22 associacions i gremis empresarials, més de 12 entitats i els representants de 13 municipis de la comarca, 350 persones que avui heu decidit acompanyar-nos en aquesta festa de l'empresariat del Maresme. Gràcies, gràcies per estar aquí. Des d'aquí dalt fa goig veure-us a tots i totes, veure que tot i representar sectors, a vegades molt diferents, podem anar de la mà quan convé. Per les coses bones, com celebrar l'impacte positiu del teixit empresarial que té a la nostra comunitat. O quan les coses es posen més difícils i necessitem unir la nostra veu per reivindicar o reclamar a les administracions. Tèxtil, construcció, instal·ladors, nàutica, empreses TIC, tallers mecànics de la fusta, bellesa, turisme, gastronomia, art i cultura, comerç. Al Maresme tenim de tot. Empreses de tot tipus i moltes vegades més punteres del que pensem. Som una comunitat diversa i des de la FAGEM treballem per a tots i cadascun de vosaltres, perquè volem que tots els sectors puguin néixer i créixer des d'aquí, des de casa. I ho volem fer treballant plegats i en xarxa. Els que em coneixeu sabeu que xarxa és una de les meves paraules preferides. És la raó de ser de les associacions empresarials i ha estat el meu objectiu aquests anys. No em cansaré de dir que volem que ens feu servir, que us aprofiteu de nosaltres i que junts ens reciclem davant del món canviant en el que vivim. Per davant tenim reptes molt importants i cada vegada més urgents per les conseqüències de no aplicar-los. Ara permeteu-me que em dirigeixi a les primeres files, a tots els representants polítics que avui ens acompanyeu. Potser no tot està a la vostra mà per solucionar-ho directament, però sí que podeu entendre i defensar els nostres interessos en altres foros i perquè, finalment, els nostres interessos són els vostres. Som un territori de micro, petites i mitjanes empreses de franja baixa. De fet, la mitjana de les empreses mitjanes està entre 50 i 60 persones treballadores. L'arribada de la reducció de la jornada laboral, pagar baixes laborals, els costos de les matèries primes, competir amb empreses més grans que s'instal·len al nostre costat, la dificultat en trobar relleu generacional, tant de treballadors com d'empresaris, el fet de que totes les persones empresàries siguin autònomes per obligació. Tot això són moltes coses, molts factors, que a vegades fan difícil la supervivència de les empreses. Ens calen més facilitats a l'activitat econòmica. Necessitem polítiques clares,
favorables i d'acompanyament als empresaris. Necessitem seguretat jurídica per acompanyar les inversions i les decisions empresarials. Les nostres empreses són les que generen riquesa pel territori, les que creen ocupació i per això necessitem polítiques actives de foment de la creació i el desenvolupament de projectes empresarials. Ens mereixem unes administracions que creguin en nosaltres i que facin polítiques basades en aquesta confiança. Des d'Ajuntaments a la Generalitat i al Govern Central, passant per Consells Comarcals i Diputacions, hem de donar oportunitats a les nostres empreses. Només treballant units i amb una estratègia de comarca podrem aconseguir un territori amb capacitat per liderar les transformacions que l'actual context requereix i posicionar-nos com a referents en activitat econòmica i qualitat de vida. Reforcem la marca del Maresme i continuem treballant per atreure turisme de qualitat. La combinació mar i muntanya que ens regala la comarca, el Maresme lliure i tropical, el patrimoni arquitectònic i cultural que tenim, sumat a la bona gastronomia, són factors que estan al nostre costat. La comarca la fan les persones que viuen en ella i la joventut és el nostre futur. Cal posar èmfasi i assegurar la formació i les pràctiques a empreses del nostre jovent. Així podrem reduir el fracàs escolar i incrementar la competitivitat del teixit productiu, tot facilitant l'ocupabilitat dels joves. Cal incidir en la via de la col·laboració pública o privada en l'àmbit de l'orientació professional dels més joves en oficis que encara que tradicionals i amb risc fins i tot de desaparèixer, s'estan modernitzant i són unes molt bones opcions de treball pel futur. D'aquí la importància dels centres d'ensenyament que avui ens acompanyeu, de la FP i de la universitat. L'engranatge entre vosaltres i nosaltres és cabdal pel futur de les nostres empreses. El Maresme mereix tornar a ser la comarca rica, productiva i pròspera que sempre ha sigut. En la nostra mà està recuperar el potencial industrial que ens va caracteritzar en el passat. Tenim el deure d'intentar-ho i per a nosaltres, com a patronal de referència a la comarca, no serà. Agrair-vos a totes les empreses que aquesta nit ens acompanyeu, l'esforç, dedicació i passió que cada dia poseu a la vostra feina, que aquesta inspiració serveixi als joves que seran els empresaris del futur. Agrair també a totes les associacions i entitats que ens acompanyeu en el dia a dia empresarial. I agrair també la important presència aquesta nit de les persones responsables de la política i de l'administració, per ser-hi i per implicar-vos. A totes les empreses que us heu presentat els Premis Fagem, finalistes o no, moltes gràcies. Ha sigut emocionant veure el nivell dels projectes que s'han presentat. Gràcies a totes les empreses patrocinadores pel vostre suport. Gràcies perquè sou col·laboradors necessaris perquè aquesta nit sigui possible. I acabo. Avui és un dia molt especial per a mi i per a la Fagem. Deixo la part executiva de la Fagem. Hem de deixar pas a les noves generacions. I tinc la sort i la satisfacció de poder-vos... Perdoneu. De poder dir-vos que deixo la Fagem amb molt bones mans. La Marta García Escandell serà, a partir d'ara, la cara i la veu de la Fagem. És una empresària jove, intel·ligent i treballadora, que té capacitat i es deu als demés. A mi em veureu encara durant un temps, més exercint el càrrec de presidenta, però totes les etapes arriben a la seva fi. Per mi ha estat un plaer acompanyar-vos durant aquests anys i poder ajudar, ni que sigui una mica, a fer d'aquesta comarca un bressol d'activitat econòmica. A partir d'ara ve una nova etapa, plena de joventut, de força i de ganes, i amb nous objectius i reptes per donar resposta a les necessitats actuals i a les tendències futures. Estic segura que percebreu
un canvi engrescador i molt positiu. Amb ella podreu continuar fent xarxa, xarxa de compromís. I bé, hem preparat aquesta nit amb molta il·lusió. Per a tots vosaltres, desitgem que la gaudiu. Moltes gràcies. Comencem. Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies per tota aquesta feina al llarg de tots aquests anys i bona sort en la nova aventura, que se la ben merescuda. Molt bé, doncs seguim. Segurament si ara pregunto quants de vostès han anat alguna vegada al circ, probablement tothom o la gran majoria aixequi la mà. Però no sé si s'alçarien tantes mans si els pregunto qui de vostès s'ha plantejat fer servir el circ com a eina de cohesió dels seus equips. Aquesta nit hem convidat la Crispeta. La Crispeta és un col·lectiu de circ social i vostès diran, què és el circ social? Doncs el circ social és entendre el circ com una eina de transformació social i personal. És el circ entès com una experiència que pot viure tothom en primera persona, més enllà de la seva situació física, mental, econòmica o social, i que és una experiència que empodera, que aprofita les capacitats de cadascú com a punt de partida. Si no s'han plantejat mai el circ com una oportunitat de gaudir d'un espai de cohesió per a totes les persones treballadores i de compartir moments de diversió i noves emocions, avui potser canviaran d'opinió. We'll be right back.
estat la primera actuació de la Cristeta. Impressionant, no?, aquest número que ens ha fet en Martí Sabater Gómez del col·lectiu La Crispeta. És un número que forma part d'un projecte pel qual La Crispeta ha rebut el suport del segon pla d'impuls del circ a través de la mesura Circ Aplicat Interseccions, una iniciativa del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i l'Associació de Professionals del Circ de Catalunya. I ara sí, feta aquesta generosa introducció, comencem amb el lliurament del primer guardó de la nit. Els Premis Fagem arriben a la seva 14a edició donant visibilitat pública a les millors iniciatives empresarials sorgides aquí a la comarca del Maresme. Els premiats rebran una obra exclusiva de l'artista mataroní Pere Coll. Algunes de les seves obres formen part de la col·lecció del Victoria and Albert Museum de Londres i ha exposat també a Nova York, a Ginebra, a Munic, a París, a Miami o a Tòquio. La Fagem impulsa per primer cop un reconeixement que vol premiar el compromís de les empreses de la comarca amb la promoció d'actuacions enfocades cap a la sostenibilitat i la cura de l'entorn. Això amb l'objectiu de transformar la gestió i la cultura empresarial en aquest àmbit. Parlem, doncs, de la menció especial Empresa i Sostenibilitat. Les tres empreses finalistes són... Cortex, empresa de solucions de revestiment sostenible que utilitza un 85% de material reciclat gràcies a la seva base de suro i cauxú. Han rebut prestigiosos premis internacionals i recentment han estat seleccionats per desenvolupar el projecte de l'edifici de les Nacions Unides a Nairobi, la capital de Kènia. Vivers Sala Graupera, empresa familiar fundada l'any 1960, especialitzada en la difusió i la producció de plantes per a la jardineria sostenible i que actualment dirigeix ja la tercera generació. Sala Graupera ha aconseguit crear tot el producte des de zero, tancant el cercle de producció i minimitzant desplaçaments i transports. A més, això també els ha permès reduir l'ús de productes fitosanitaris, reciclar l'aigua sobrant del rec i fer servir energies sostenibles. Solar Tradex, l'enginyeria i instal·ladora d'energia solar fotovoltaica i punts de recàrrega de vehicles elèctrics ubicades al Tecnocampus de Mataró. Des dels seus inicis, l'empresa ha centrat la seva activitat en el camp de les energies renovables i de la transició energètica, arribant a col·locar més de 2.000 instal·lacions d'autoconsum residencial. El seu objectiu és treballar pel foment de les energies renovables a Catalunya i accelerar la transició energètica cap a una economia baixa en carboni. Doncs bé, per entregar aquest guardó demanem que pugin a l'escenari l'il·lustríssim senyor Francesc Alemany, president del Consell Comarcal del Maresme, el senyor Josep Maria Montserrat Ortego, director executiu d'ACBAR, i el senyor Albert Cortada, vicepresident de la Fagem. Doncs l'empresa guanyadora a la menció especial Empresa i Sostenibilitat és per Sala i Graupera. Sala Graupera i Fills és una empresa familiar fundada l'any 1960 per Lluís Sala Graupera i que, com dèiem, el 2017 va incorporar la tercera generació en la gestió del negoci. Després d'una llarga trajectòria al sector, l'any 2000 es van especialitzar en la difusió i la producció de plantes per la jardineria sostenible. El 2021 va crear una filial de producció de planter amb la que han aconseguit crear tot el producte des de zero, tancant el cercle de producció i minimitzant desplaçaments i transports. A les seves instal·lacions de Llavaneres compten amb un jardí de demostració de 2.500 metres quadrats on es poden contemplar espècies provinents de climes mediterranis dels 5 continents. El jurat ha valorat la constant incorporació d'elements relacionats amb la sostenibilitat que fan del seu cultiu un cultiu de quilòmetre zero i sostenible. També la capacitat de generar un producte que crea espais verds per ciutats, fomentant refugis climàtics, la biodiversitat animal i vegetal i afavorint la permeabilitat del sòl. Moltes felicitats a tot l'equip de Sala Graupera.
Moltes gràcies a la FAGEM i moltes gràcies a tots vosaltres per aquesta magnífica nit, on posem l'accent a l'empresariat i a les empreses de la nostra comarca. Per Sala Graupera, doncs, aquesta distinció doncs, ens omple d'orgull. La nostra empresa la va fundar el meu avi, Sala Graupera. Els seus fills, que van seguir l'empresa i avui són aquí, també els seus nets, els nets d'en Lluís Sala Graupera, que segur que estaria molt content d'aquest premi. Des de Sala Graupera, ja ho heu vist en aquest vídeo de presentació, ens dediquem a fer entorns sostenibles, a crear parcs, a crear jardins, a crear entorns al màxim de sostenibles possibles, al màxim de biodinàmics possibles. I ho fem adquirint també aquests principis. La nostra empresa és una empresa que fa tot el procés des de zero, la planta, tot el procés ho fem des de Llavaneres i, per tant, estem molt contents d'aquest reconeixement. Des del sector agrícola, i acabo, des del sector agrícola és molt complicat rebre distincions d'aquest tipus i, per tant, us ho agraeixo de tot cor, aquesta distinció, en nom meu i en nom de tot l'equip de Sala Graupera, perquè tenim un equip de treballadors, més de 40 treballadors, que són magnífics i que són els que ens han portat on estem arribant. Moltes gràcies. I ara demanarem al president del Consell Comarcal del Maresme, el senyor Francesc Alemany, que ens dediqui unes paraules. Molt bé. Un any més, encantat de ser aquí avui com a representant del Consell Comarcal i amb el mateix objectiu que l'any passat. Els que em vau escoltar l'any passat em vau sentir dir que creia que les administracions teníem molts objectius, però un de prioritari, que era no fer nosa. Si aconseguíem no fer nosa al sector empresarial, ja fèiem un gran què. Perquè moltes vegades l'administració es converteix sense voler-ho i amb tota la millor de les intencions garantista, doncs acaba sent una nosa. Aquest objectiu segueix sent vigent. Seguim volent ajudar i no sent una nosa. Avui hem estat, he tingut l'orgull de poder llegir qui era l'empresa. Permeteu-me felicitar a totes les que us heu presentat i també a les finalistes, no? A la sostenibilitat o el reconeixement a la sostenibilitat. Des del Consell Comarcal en fem, aquí sí, molta de feina amb el tema de la sostenibilitat. Per exemple, i destacaré un projecte i prou, en tot el tema del sanejament, el sanejament de tota la comarca depèn del Consell Comarcal, doncs tenim una planta pionera que és pràcticament autònoma a nivell de l'aconseguiment de l'energia. Hem fet una inversió enorme en temes de microturbines per aprofitar tot el residu que genera el sanejament i també plaques solars, de manera que una de les plantes que més consumeix energia és pràcticament autònoma. Aquest és el camí que hem de seguir, tant les administracions com les empreses, perquè si no seguim aquest camí, l'altre no ens interessa, creieu-me. Crec que com a comarca som una de les comarques més exposades a aquest canvi climàtic, una de les comarques que també més patirà i que també ens haurem d'adaptar més en aquesta circumstància i per tant tots els esforços que fem no cauran ni molt menys en sac trencat, sinó que seran absolutament necessaris per poder tirar endavant i perquè d'aquí molts anys puguem estar aquí i puguem estar reconeixent altres empreses. I una última coseta. Deixeu-me fer un reconeixement a la Roser. Crec que normalment fer la feina ben feta està poc reconegut, en general, perquè quan algú fa la feina ben feta se li diu és el que havies de fer, per això cobres. No? I sabeu que hi ha molta gent que cobra i no fa la feina ben feta. I ara no comenceu a dir els polítics, no, això no. Però fer la feina ben feta i amb l'estimació i un somriure com el que sempre tens a la cara és un gust i un luxe. Moltes gràcies.
Gràcies també al senyor president del Consell Comarcal del Maresme. Torn de la menció especial a la dona empresària, un guardó en què l'Afegem vol premiar el talent femení de dones empresàries i líders de projectes al nostre territori. Les finalistes en aquesta edició són... Maria Teresa Carrés, de l'empresa tèxtil Manufactures Carrés Costa. Fundada el 1949, des de ben petita, la Maria Teresa es va criar entre telers i màquines de cosir. A mesura que passaven els anys, les seves inquietuds la van empènyer a passar per tots els àmbits de l'empresa, fins a dirigir-la, juntament amb el seu germà. En les últimes dues dècades ha estat al capdavant de l'empresa familiar i ha aconseguit superar les cícliques crisis que han colpejat aquest sector i ha convertit Manufactures Carrés Costa en un referent dins del món tèxtil de Mataró. Esther Gómez, de la finca per esdeveniments Caliborra. L'Esther és l'ànima d'aquest espai que trau parelles de tot el món que venen expressament a celebrar el seu casament en aquest indret únic del Maresme. De fet, Caliborra ha estat reconegut per segon any consecutiu al rànquing dels millors llocs per casar-se de tot Espanya. La revista The Wed l'ha situat entre els 18 millors espais del país. L'empresària ha fet realitat el somni del seu pare a projectar el nom de Caliborra i el de Mataró a escala mundial. María José Sánchez, fundadora de la cadena de xarcuteries Los Extremeños. La María José va iniciar la seva trajectòria l'any 1994 amb una botiga de barri i ha anat creixent fins a tenir 3 carnisseries xarcuteries gourmet, 2 restaurants degustació, un obrador propi i un ambiciós projecte d'expansió que inclou l'obertura de nous establiments. Per entregar aquest guardó, demanem que pugin a l'escenari el senyor Miquel Rey, director general de negoci d'Eurecat, i la senyora Rosa Maria Sánchez, secretària general de l'Afegem. Doncs la guanyadora de la menció especial a la dona empresària és la María José Sánchez, de Los Extremeños. Els que coneixen la María José destaquen la seva visió de futur, que ha portat Los Extremeños a invertir des del primer dia en innovació, en tecnologia i en sostenibilitat i en apostar per la formació continuada del seu equip. El jurat dels Premis Afegem 2024 ha valorat l'esforç fet per la María José Sánchez perquè la seva empresa no perdi l'essència dels seus orígens i els valors humans, característica que els seus clients valoren tan positivament. Moltes felicitats. Si vol dir algunes paraules. Gràcies. Gràcies. Portava la xuleta per si de cas. Bona nit a tothom. Primer de tot vull agrair a tots els premiats, Primer de tot vull agrair a tots els presents i a l'organització de Premis Afegem 2024 per aquesta iniciativa, pel suport constant a les empreses i als empresaris. També vull donar l'enhorabona a tots els nominats, amb qui comparteixo aquest reconeixement. Recullo aquest premi amb una gran il·lusió, fent realitat un somni. Estic molt orgullosa de ser dona i ser dona empresària. De poder dir que la empresa que vaig fundar amb tan sols 21 anys compleix ara 30 anys. Tot això és possible gràcies als valors que em va transmetre el meu pare, l'ofici i les seves arrels. Valors que hem compartit amb tot el nostre equip.
de dones i homes que són fonamentals a la nostra història. Los extremeños és la passió per ajudar els altres i créixer junts com una gran família. Vull fer un reconeixement especial a totes les dones i en especial a la meva filla Elsa. Li desitjo que assoleixi els seus somnis, igual que els he fet jo. I per acabar, vull donar les gràcies a tots els que sou aquí avui. Alicia Romero, consellera d'Economia. Alcaldessa de Pineda de Mar, gràcies per acompanyar-me. Regidors, regidores de Pineda. Presidenta de Gent de Pineda. PIMEC, Càmera de Comerç, gràcies també per estar avui aquí acompanyant-me. Amics, empresaris, empresàries, companys, família i, com no, el meu marit. Gràcies per acompanyar-me en aquest camí. Aquest premi també és de tots vosaltres, dels que avui m'acompanyeu i sempre ho heu fet. Gràcies de tot cor. Enhorabona, María José Sánchez, de Los Extremeños. Gràcies. Nosaltres seguim amb la menció especial al o la jove empresari o empresària. L'Afegem vol premiar la tasca d'aquells emprenedors i emprenedores menors de 45 anys que amb el seu esforç i dedicació aconsegueixen engegar nous projectes empresarials o continuar i innovar en el negoci familiar. Per triar el guanyador, el jurat ha tingut en compte la consolidació de la idea de negoci, la seva viabilitat econòmica, l'esperit emprenedor, la trajectòria i els reptes i perspectives de futur. Els tres finalistes a endur-se el guardó, el millor jove empresari en aquesta edició, són... Miquel Aldana, el xef del Tres Macarrons, l'únic restaurant maresmenc que compta actualment amb una estrella Michelin. Situat al Masnou, el Tres Macarrons és una empresa familiar on treballen amb producte local perquè els comensals trobin al plat una cuina clàssica catalana amb les tècniques modernes del segle XXI. Joan Ramon Sala, pastisser que dirigeix la pastisseria Sala de Sant Andreu de Llavaneres. Descendent de l'inventor de la famosa coca de Llavaneres, Joan Ramon Sala ha sabut evolucionar i fer créixer l'empresa, sempre mantenint el seu objectiu de vetllar per oferir un producte d'alta qualitat. Oriol Vives, mestre artesà, canceladeria, xarcuteria i tercera generació al capdavant de Can Serrat, empresa mataronina fundada el 1954. Després de passar per diferents empreses del sector, l'impuls i canvi generacional liderat per Vives a l'empresa familiar ha fet que Can Serrat tingui avui dia 4 botigues, 26 treballadors.
Per entregar aquest premi demanem que pugin a l'escenari el senyor Jaume Baró, secretari d'Empresa i Competitivitat de la Generalitat de Catalunya, el senyor Rubén Sanz Solsona, president de l'AIGEC, l'Associació de Joves Empresaris de Catalunya, i la directora executiva de l'AFEGEM, la senyora Marta García Escandell. I el guanyador de la menció especial al jove empresari és... Miquel Aldana, del Tres Macarrons. Macarrons és un projecte familiar que neix el novembre del 2009 i que aquest any celebra el seu 15è aniversari, un restaurant que va començar especialitzant-se en arrossos i que amb el pas del temps s'ha centrat en els menús degustació. Al llarg de 15 anys, un projecte empresarial viu molts moments memorables, però segur que si n'han de triar un, en Miquel Aldana i la Núria Orra, la seva parella, escolliran l'any 2015, quan els van atorgar una estrella Michelin, que avui encara conserven. Enhorabona. Moltes gràcies pel reconeixement, la veritat és que és un orgull. Una empresa tan petita com la nostra, doncs, tenir un reconeixement empresarial, doncs, és una cosa que ens sorprèn una miqueta. Un orgull per nosaltres fer conèixer el Maresme a través de la gastronomia. I bueno, donaré les gràcies a la Núria per acompanyar-me des de fa tant de temps en aquest projecte. Esperem seguir esforçant-nos i millorar la proposta dia a dia, que al final és el que cada dia intentem fer. I res, agrair-vos la presència i molt bona nit a tothom. És el xef Miquel Aldana, el xef del restaurant Tres Macarrons, que acaba de rebre la menció al jove empresari. I ja en portem tres de guardons. Fa un moment lliuraven el de dona empresària a Maria José Sánchez, la dona de los extremeños, amb restaurants i botigues a Pineda de Mar i Calilla. I també s'ha fet entrega del Premi Empresa i Sostenibilitat als Vivers Sala Graupera. I que ha omplert el Teatre Monumental aquest vespre de dijous amb tots els representants d'empreses de la comarca. Una mica de circ amb la crispeta.
So weiter.
Ha començat amb una bicicleta sencera i ha acabat amb una sola roda, però això sí, ha provocat aplaudiments i somriures entre els assistents del Teatre Monumental, aquest membre de la Crispeta. Seguim amb la nit de l'empresariat. Espectacle David Bicicleta Acrobàtica. Perquè el binomi equilibrisme i teixit empresarial donaria per més d'un llibre, i de dos, i de tres, i per una cinquena temporada de Succession, i per fer el Tourmalet sense manillar, però conservant el mallot groc. Perquè el circ és veritat que és una bona metàfora, encertadíssima metàfora del món empresarial. Coses impossibles, equilibris, malabars i també molta màgia. Estem a punt de tancar la primera part d'aquesta gala, però abans de presentar el següent guardó, és el moment adequat, i després ho entendran, de parlar d'unió, d'equip i de teixir xarxes. L'empresariat moltes vegades pot sentir-se sol, però res més lluny de la realitat. Les federacions, els gremis i les associacions empresarials volen ser la mà que els treguin del sotrac que es trobin pel camí, del sotrac que els faci trontollar. Els emprenedors amb més gana i les empresàries que es mengen el món. Els que comencen des de baix i els que els poden ajudar a pujar, tots ells, amb micro, petites, mitjanes i grans empreses, tenen un punt de trobada per unir forces, idees i projectes, per defensar els seus interessos i connectar-les entre elles, per continuar creixent i fent créixer un teixit empresarial únic. Unim les organitzacions territorials de Catalunya en el nou Consell Territorial de la PIME. Unim el teixit empresarial català. L'AFEGEM i 19 organitzacions empresarials territorials de Catalunya, confederades a Foment del Treball, formen el Consell Territorial de la PIME, un òrgan que neix i treballa per unir el teixit empresarial català i donar resposta a les necessitats econòmiques i prioritats de les empreses a cada territori. En total, unes 260.000 empreses que suposen el 75% del Producte Interior Brut Privat català i el 16% del PIB de l'Estat. Unes xifres que val la pena que recordin en aquells moments que es puguin sentir més sols. I ara sí, és el torn del reconeixement a la contribució a l'associacionisme empresarial. L'AFEGEM vol retre homenatge a una persona vinculada al teixit associatiu de l'empresariat de la comarca, una d'aquelles persones que fan xarxa i que sempre tenen una mà a punt per a aquells que ho necessiten. Per entregar aquest guardó, demanem que pugin a l'escenari el director d'Institucions de Catalunya de CaixaBank, el senyor Joaquim Macià, el director executiu de Foment del Treball, el senyor Laureà Folk, i la presidenta de l'AFEGEM, la senyora Roser Moré. La guanyadora o el guanyador del reconeixement a la contribució a l'associacionisme empresarial és... Mateu Ros, de la revista Capgros. L'AFEGEM vol reconèixer la tasca de Mateu Ros, editor de Capgros Comunicació, grup empresarial que acaba de celebrar 40 anys. L'empresari ha fet créixer una de les editorials més emblemàtiques dels mitjans de comunicació de proximitat a Catalunya. La revista Capgros, el portal web capgros.com i la publicació Tres Viles són probablement les iniciatives més conegudes que Mateu Ros ha impulsat durant la seva trajectòria. Amb un sempre punt sí, amb què podem col·laborar, l'empresari s'ha mantingut durant tots aquests anys al costat de l'empresariat local i comarcal i de l'associació associacionisme empresarial de Mataró, fent-lo visible i ajudant-lo a créixer. Enhorabona. Bé, gràcies a tots. Parlàveu de sorpreses i, evidentment, m'heu donat la sorpresa. Bueno, més que res, primer de tot, suposo que haig de fer uns agraïments. El primer a l'AFEGEM, a tot l'equip de l'AFEGEM, principalment a la Roser, que ara estava pensant, mentre estava sentat, pensar com definir la Roser, no? Jo crec que hi ha tres paraules que la defineixen molt bé. Una és il·lusió, l'altra és passió i l'altra és maresma. Crec que la seva tasca i el reconeixement que avui entre tots li fem és molt, molt merescut. Per altra cantó, doncs, agrair a tot l'equip de Capgros que en el decurs d'aquestes quatre dècades, doncs, he tingut al costat grans professionals que ens han ajudat i han fet que avui puguem ser aquí amb tots vosaltres.
Agrair també que ens acompanyi la consellera d'Economia. Avui jugues a casa. Crec que això és un tanto a favor per tots els que estem aquí. Gràcies. I no sé, tinc 2 minuts? Sí? Sí? Bueno, anem molt ràpid. Crec que no hi ha ningú a Mataró que hagi sentit o s'hagi sentit més vegades la paraula capgròs que m'he sentit jo. No? Ara ve el del capgròs, aquí hi ha el Mateu del capgròs. Bueno. Als anys 80, quan la meva esposa Roser em va dir, diu, posem a l'empresa el nom de capgròs, vaig pensar, ostres, ja l'hem liada, no? Perquè, clar, als anys 80 la paraula capgròs era una paraula més aviat denigrant, era una paraula que no era simpàtica, no era agradable per molts mataronins. I vam disfressar la revista quan va sortir publicant els caps grossos de Mataró, els nans, i això doncs, va fer doncs, que disfresséssim una miqueta el fet que havíem posat aquesta paraula en allà. Recordo quan vàrem iniciar, feia allò les editorials, començava quasi demanant disculpes, no?, per posar aquest nom, i començava les editorials que sempre deia estimat cap gros, petit i gros, com vulguem dir, bueno, que cadascú s'identifiqui, aviam com ho veu això. Després escrivia la meva parrafada, i al final sempre acabava amb la mateixa frase, no? Gràcies, company d'extremitat superior. Avui, després d'aquestes 4 dècades, crec que nosaltres hem contribuït, evidentment, la Colla Castellera de Mataró, que ens ha projectat molt més enllà de la nostra comarca, amb el seu nom, i crec que ser capgròs doncs, és un orgull per tots els mataronins i mataronines, i bueno, me'n sento doncs, molt, molt content, no? Agrair-vos a tots vosaltres, la majoria sou empresàries, empresaris, que en algun moment probablement ens heu fet servir. Volem pensar que hem ajudat a créixer empreses, a créixer professionals. I bé, i quasi bé que res més, que molt agraït per tot. Agrair també a les administracions locals, les entitats i les associacions que sempre ens heu donat suport i heu estat al costat. I gràcies a tots per estar avui aquí. Mateu Ros, l'editor de Capgròs Comunicació, aquesta empresa històrica que enguany celebra 40 anys de vida i que és una de les més potents al món dels mitjans de comunicació de proximitat de Catalunya. Ha rebut el reconeixement a la contribució a l'associacionisme empresarial que concedeix la Colla en aquesta 17a nit de l'empresariat del Maresme perquè el jurat ha valorat que hagi fet durant aquest temps visible el teixit associatiu. Molt bé, doncs ara farem una pausa en l'entrega de premis. Deixarem que l'escenari es torni a omplir de circ, però jo aviso que no es posin gaire còmodes a les seves butaques perquè potser per aquí dalt necessiten de la seva col·laboració. Bé, en tot cas, obrin la ment, preparin-se per compartir moments de diversió i noves emocions. Tercera actuació de la Crispeta, aquest col·lectiu mataroní de circ social que està portant les arts en viu a l'escenari del Teatre Monumental aquest dijous, en aquesta 17a nit de l'empresariat. Hem vist equilibris, hem vist també acrobàcies amb una bicicleta i ara Estel Batet, la conductora de la nit, avisava, alertava al públic que potser algú hauria de pujar. De moment, malabars. Però ara... Oh, que bé, ara que us veig i parlo millor. Tic-tac, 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 tic-tac. Aquesta era la història. Coneixeu els malabars? Algú d'aquí sap fer malabars? Aixequem mans? Teniu pintes de malabaristes tots. No? Bueno, podem fer malabars amb altres coses que no siguin pilotes. M'agradaria ensenyar-li algú a fer malabars. Llavors, una persona voluntària que aixequi la mà que digui tinc ganes d'aprendre a fer malabars. Tots a la vegada, no, sisplau. Vale? Mira, farem una cosa. Jo em giro, faré 1, 2, 3
i hi haurà una mà aixecada. Si no, doncs faré així, pam, i que toqui, toca. Jo aniria dient-li del cantó, tu aixeca la mà, que jo no vull sortir, que... No? Sí? Vale. I... Un, dos, tres. Vale, plan B, traiem a la persona que teníem pensada. Aquí aixequem la mà. Endavant, sisplau, aixeca, sisplau. Un fort aplaudiment, perquè no és fàcil que algú surti aquí a davant de tothom a aprendre a fer malabars. Però, sisplau. Molt bé. Sí, aquí, deixeu pas, deixeu pas. Aquí. Mira, t'ajuto fins aquí, eh? Un plaer. Com et dius? Alexis. Tu saps fer malabars, Alexis? No. Estupendo. Digue, no me falta que sí que sé fer malabars i que... No. Castellano. Castellano. És malagueño. És malagueño. Vale. Faig català i traducció. Sembla bé? Mira, si no entens alguna cosa, tu m'ho dius. Ets dretà o esquerrà? Diestro. Okay. Jo sóc tic i tu ets tac. Okay. Què vol dir això? Que quan jo faci tic, llenço jo, i quan tac. Faci tac, llences tu. Okay. Has d'agafar la meva i jo he d'agafar la teva. Okay. Se'ns veu bé aquí? Estem preparades? I tic, tac, tic. ¿Cuál era tu nombre? Alexis. Alexis, muy bien. No, heu vist que no és fàcil fer malabars, però amb companyia i amb un aparell que hem portat que serveix per adaptar els malabars. Adelante, màquina de malabares. Mira cap aquí. Com era tu nombre? Alexis. Fora aplaudiment per la màquina de malabars. Tu i jo farem una cosa. Ara posarem els frenos perquè no ens veiem així per abajo i xafem a la Roser, no la podem xafar. Què farem? És, amb aquest aparell aprendrem a fer malabars en directe en un moment. Heu vist que no sap fer malabars? Sí? Vale. Puja, Alexis. Mira, començarem amb una pilota i quan jo digui tic, llenço jo, la reculls, veus que aquí hi ha una cara, pam, tic, recoge, tac. Perfecte, dues pilotes. Tic, tac. Tac, tic. No ho veieu, però us ho imagineu, oi? Vale. Ara ens agafem i jo sí, soc tic i tu tac. M'ho he dit que jo soc tic i tu eres tac. Vale. I tic, tac, tic, tac. Estupendo. Fora aplaudiment. Fàcil, no? Falta, després de l'entreno, fem la creació i llavors fem l'espectacle. Doncs avui l'Alexis serà un artista com nosaltres. Llavors, farem una cosa. Jo diré música i en Martí ens donarà aquesta pilota. Veieu? I dues més. I quan jo digui música, això començarà a girar. Separa els pies, perquè igual nos caemos. No, no passa res. És circo. Sí? Esteu preparades? Sí. Càmeres? Per si callem? Vale. Attention, eh? Jo tic i tu tac. I... Música, sisplau. Luces de... Ara. I... Girem. Alexis. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Bon aplaudiment. La jaqueta, Alexis. Bueno, luego te la doy. Luego.
Doncs bé, acabem de veure Andela fent malabars, gràcies a la col·laboració també de l'Alexis, amb un pla inclinat. És una eina de malabars adaptada, pensada i construïda perquè tothom pugui gaudir de l'experiència de fer circ. A partir d'aquests materials i dels elements multisensorials desenvolupats per la cooperativa tecnològica Quinera, la Crispeta està preparant una oferta de team building que qualsevol empresa podrà viure molt aviat en primera persona. I ara sí, arribem al moment culminant de la nit amb l'entrega del Premi Fagem a la trajectòria empresarial, un premi que s'atorga a una empresa del Maresme que destaca per la seva història, per la generació d'ocupació, la inversió, la innovació i la internacionalització, i també per la seva contribució al desenvolupament socioeconòmic del territori. Les tres empreses finalistes són... Restaurant Can Rin, un imprescindible de la gastronomia comarcal, situat a Cabrils i amb més de 25 anys d'experiència. A Can Rin han fet del binomi gastronomia i música el seu segell distintiu, en una aposta clara per la cultura i oferint concerts les nits d'estiu a la terrassa del restaurant. Medicare System, empresa que dissenya i comercialitza productes tèxtils pel sector sanitari. Des de fa més de 30 anys que es dedica a innovar i crear productes novedosos per diversos sectors, com ara l'hospitalari, el geriàtric, l'ortopèdic, el farmacèutic o en l'àmbit de la salut mental. Des del 1998 exporten des de Mataró a 4 continents. Vidres i aluminis Mascarell. Va néixer fa 70 anys, el 1953, fundada pel matrimoni Josep Galdón i Lliberta Mascarell. Empresa familiar ubicada a Mataró, sempre ha fet bandera dels valors tradicionals, posant els seus treballadors, els seus clients i la consciència ecològica al centre de la seva activitat empresarial. Si alguna cosa els caracteritza, és la innovació constant. Ho demostra el fet que van tenir el primer pont grua de la comarca, la primera taula de talla automàtica, la primera polidora i la primera bisselladora. Per entregar aquest premi, demanem que pugin a l'escenari la consellera d'Economia i Finances, l'honorable senyora Alicia Romero Llano, i deixi'm afegir-li també el càrrec de mataronina, i la presidenta de la FAGEM, la senyora Roser Moré. L'empresa guanyadora del Premi Fagem a la trajectòria empresarial és... Grup Medicare. L'empresa guanyadora del Premi Fagem a la trajectòria empresarial 2024 té el compromís de transformar la manera de cuidar. Amb un equip format per 62 persones, el grup d'empreses tèxtils nascudes el 1994 a Mataró es dediquen a la fabricació de productes i serveis adreçats als pacients i als seus cuidadors. Amb una facturació superior als 7 milions d'euros, el jurat ha tingut en compte el moment actual que diu que viu Medicare System, fruit d'una trajectòria impecable de creació de línies de negoci estratègiques i també el seu compromís social. Enhorabona. Té una xuleta com alguns dels meus companys. Bueno, senyores i senyors socis de Fagem, presidenta,
senyora Moré, entranyable, senyora en Roser Moré, autoritats, disculpeu que no digui noms perquè no coneixia, però autoritats, associacions i demés assistents. Agraïm moltíssim la distinció que ens heu otorgat amb aquest Premi Fagem 2024 a la trajectòria empresarial. És un gran honor per nosaltres i pel nostre equip, l'equip que conformem Medicare System, LeaderMed i Evo. De fet, aquest premi no hauria de ser només per nosaltres, hauria de ser per totes les empreses que han participat en aquest evento, totes les empreses i sobretot les tèxtils, que realment és una heroïcitat sobreviure en aquestes èpoques amb la forta competència que hi ha per part de moltes empreses de l'Orient. Però de totes menes, a pesar d'això, aquí estem dempeus mirant el futur. Parlant del nostre grup, el conformem aquestes tres empreses que hem dit, Medicare, LeaderMed i Evo, les dues primeres dedicades a la fabricació i comercialització de productes mèdics sanitaris del sector tèxtil. La tercera, Evo, es dedica a impartir formació a sanitaris, professionals sanitaris, professionals sanitaris de tots els hospitals. Nosaltres vam néixer amb vocació exportadora i esperit innovador. Actualment estem presents en més de 50 països i tenim en preparació projectes, uns en marxa i d'altres en gestant-se, en vistes al futur. I aquí continuem. No voldria finalitzar les meves paraules sense fer esment del millor de tot de les empreses, el seu equip humà, format per excel·lents professionals que deixen el millor de si mateixos en la seva tasca diària. Ells són els protagonistes de la nostra història i a tots ells vull dedicar aquest guardó. Aquest premi no només ho prenem com un reconeixement a la nostra trajectòria de 38 anys, sinó que ens encoratja per continuar lluitant amb il·lusió, aportant riquesa, innovació i llocs de treball a la nostra estimada ciutat de Mataró, la comarca del Maresme, Maresme Tropical, i Catalunya per extensió. Espero que siguem capaços d'acceptar el repte i continuar per molts anys més. Moltes gràcies. El grup Medicare System que s'alça amb el Premi Fagem a la trajectòria empresarial, l'últim dels 5 guardons que s'han entregat en aquesta 17a nit de l'empresariat del Maresme, que té lloc al Teatre Monumental, al costat d'Alicia Romero i de Roser Medicare System, Premi Fagem a la trajectòria empresarial. I la presidenta de la Fagem en la seva última nit de l'empresariat com a presidenta, recollint aquest premi. I ara, consellera, el faristol tot seu. Bé, molt bon vespre a tothom. En primer lloc, a la presidenta de la Fagem, la meva estimada Roser, als alcaldes, president del Consell Comarcal, regidors i regidores, diputada, secretari d'Empresa i Competitivitat, i empresaris i empresàries, i amics i amigues. Ho ha dit el Mateu Ros i ho ha dit també l'Ester, estic a casa. Jo sóc una mataronina caldetenca, aquí tinc aquí el meu alcalde, també sóc nascuda a Caldetes, però, en fi, des de fa molts anys a Mataró, i és veritat que em fa un cert orgull i una certa felicitat, i així el comparteixo amb tu, Roser, ser avui aquí, ser el meu primer acte com a consellera d'Economia i Finances en aquest sopar, en aquesta trobada, en aquests Premis Fagem que fan la 17a edició. Quan vam posar la primera, jo era regidora a Mataró, i vam amb la Roser doncs, posar en marxa aquest acte. No? És a dir, que em fa molta il·lusió ser avui aquí, perquè és el meu primer acte institucional com a consellera d'Economia i Finances, perquè ho faig també a la Fagem, que és un gremi empresarial amb el que he treballat durant tants anys, hem fet tantes coses. El Mateu deia tres coses de la Roser, jo crec que en aquestes tres coses de la il·lusió, la passió i Maresme, li falta el treball. Perquè si una cosa és la Roser, és una dona treballadora incansable, que a totes les reunions ens feia reflexions, ens posava deures, sempre empenyent perquè no ens oblidéssim de les empreses, no ens oblidéssim de les empreses maresmenques, petites, i per tant jo vull donar el meu reconeixement també a la Roser,
que et toca passar una altra etapa, perquè com molt bé dius, tenim que fer moltes coses a la vida, i tu has estat molts anys dedicades al teixit econòmic de la comarca, et volem agrair molt especialment des de les institucions tota la feina que has fet. Les polítiques públiques no es poden fer només des de les institucions, s'han de fer també amb el sector empresarial, ho hem de fer conjuntament. Sempre hem parlat de la col·laboració público-privada i què important que és. Jo doncs et vull reconèixer, et vull agrair, Roser, tots aquests anys de treball, immens treball, els que hem estat regidors i regidores, i estem als ajuntaments, al Consell Comarcal, però també a les empreses sabem de la teva dedicació. Li deixes a la Marta molt alt el nivell, però estic segura doncs, que ella, una altra dona, que contenta estic que l'afegem, la segueixin liderant dones, segur que ella seguirà el teu camí. Per tant, moltes gràcies i realment em fa molta il·lusió estar aquí. Perquè l'afegem bàsicament ha fet tres coses en tots aquests anys. Roser, una, acompanyar el teixit empresarial, acompanyar-lo perquè molt sovint les nostres empreses molt atomitzades, molt petites, necessitaven algú que les acompanyi a veure les institucions, a buscar recursos, a tenir doncs, alguns serveis que necessiten. Ha lluitat molt, l'afegem, i lluita a favor de la indústria, amb uns inicis molt la indústria tèxtil, que és potent encara a la nostra comarca. Jo no vull parlar del tèxtil com si fos una cosa d'antic. Jo va haver una època que parlàvem molt, el tèxtil encara està de moda, tenim moltes empreses tèxtils a la nostra comarca, algunes de molt potents, que generen molts llocs de treball, que generen riquesa encara en aquest territori, que són referents, com Medicare, referents amb teixits intel·ligents al sector sanitari, per tant no podem dir que aquest és el nostre passat, és el nostre present també, el teixit econòmic lligat al tèxtil, i per tant està de moda, seguirà estant de moda, i hem d'aprofitar i hem d'aprofundir perquè aquestes empreses segueixin estant en el bon nivell en el que ens trobem ara. I després també una de les coses que heu fet és ajudar a les administracions locals a fer comarca. L'afegem també ha ajudat a cohesionar la comarca amb molts projectes que heu tirat endavant, i això crec que també és positiu, és una més a més d'aquest associacionisme empresarial del que sempre has fet bandera, i crec que val la pena doncs també reconeixeu. Jo crec que els premis que dona l'Afegem indiquen molt bé quins són els reptes que tenim, no només com a país, sinó també del propi empresariat. Heu parlat primer de sostenibilitat, aquest és un gran repte, el canvi climàtic ningú el posa en qüestió, hem de lluitar contra ell des de les administracions, però també des del sector econòmic, i a més hem d'aconseguir descarbonitzar la nostra indústria, perquè sigui cada vegada més sostenible, perquè siguem més suficients, i això vol dir també apostar per la renovable. Se n'ha parlat aquí molt, i per tant hem de fer un esforç, és veritat, ho deia el president del Consell Comarcal, les administracions, però no només perquè en els nostres sostres hi hagin plaques solars, sinó perquè siguem capaços de generar més energies netes, perquè així serem molt més autosuficients. Estem en un territori que té sol i que té vent, per tant hem d'aprofitar aquesta energia, aquesta ve de la naturalesa per aconseguir energia neta. I aquí, des del govern, volem fer un impuls clar per augmentar en aquest sentit. A la mitjana espanyola, pel que fa a la generació d'energia neta, està a l'entorn del 50%, i nosaltres estem per sota del 15%. Per tant, tenim molt recorregut, l'hem de fer junts. Això voldrà dir també abaratiment de les energies, que en aquests moments són un llast moltes vegades per l'economia, perquè són cares, i per tant aquí tenim un repte molt important, i m'agrada escoltar aquesta nit que parlem molt de sostenibilitat. Un altre tema que compartim molt amb la Roser, que és les dones empresàries. No? Com hem d'apostar i com hem d'ajudar que les dones emprenguin. En aquests moments les dones que emprenen només representen el 40%. És encara poc, hem anat creixent, és veritat, però representen poc. I a més, sempre amb el sector serveis, salut, educació, ens costa més en l'àmbit industrial, ens costa més en els àmbits tecnològics, per tant, hem d'ajudar encara més que aquest 50% de la població emprengui també. Per això m'agraden molt les paraules de la Maria José, la seva filla, no? Que lluiti pels seus somnis. Clar que sí, hem d'ajudar a que les nostres filles, les nostres puguin empènyer a les seves trajectòries, puguin liderar empreses. Som les que més estem a la universitat, però després ens costa molt fer aquests passos per liderar. Doncs hem de fer una aposta molt clara per això, i sé que des de l'Afegem ho feu, i volia destacar-ho també. I pels joves, ara he vist que els joves ja són menys de 45, quasi arribo, però no, ja he passat, no gaire, però ja he passat. Però és veritat, hem de donar un suport als joves, i en aquest sentit doncs, el govern de la Generalitat, i aquí tenim el secretari d'Empresa, doncs, tenim suport per la creació d'empreses, pel creixement empresarial, per la internacionalització, i aquí a la comarca també
teniu instruments, no? I no volia deixar passar, doncs, sense, evidentment, fer un esment al Tecnocampus, que més enllà de que ajuda a aquesta creació empresarial i aquest creixement empresarial, fa una cosa molt important, que és probablement un dels reptes que tenim com a país, que és seguir potenciant el talent. Si avui les empreses mouen per alguna cosa, és justament per cercar talent. Cerquen talent. El talent és el que fa que la gent, les empreses es moguin d'un costat a l'altre. Doncs bé, aquí tenim el Tecnocampus Mataró-Maresme, un gran centre de generació del coneixement, el coneixeu tots molt bé, estem ja amb rècords d'estudiants a Tecnocampus, això doncs és un èxit absolut, però no només generem coneixement perquè hi ha estudiants que venen a les nostres carreres universitàries, sinó perquè després aquests estudiants acaben a les nostres empreses, acaben, per tant, convertint-les en més competitives amb aquesta innovació que acostumen doncs, a tirar endavant en les mateixes, perquè justament un dels elements transversals pels que es va apostar en el Tecnocampus és justament per l'emprenedoria i per la innovació i per estar molt a prop del teixit econòmic. I hem de continuar apostant pel talent. Només ens podrem diferenciar de molts altres, ser atractius si realment fem una aposta clara pel talent, per les nostres universitats, pels nostres centres de recerca i pels nostres centres de transferència o centres tecnològics com avui doncs, tenim aquí a Eurecat. No? Per tant, en aquest sentit és important que apostem pel talent. També, i n'heu parlat aquí, ho parlava el president del Consell Comarcal, de la desburocratització. Aquest és un gran repte, no, diu no fer nosa. Bueno, no hem de fer nosa, hem d'evidentment seguir unes regles, però és veritat que hem de facilitar molt l'activitat econòmica, hem d'ajudar molt a que les empreses no eternitzin o no s'eternitzin les seves capacitats d'inversió, de créixer, perquè els hi posem entrebancs. I en aquest sentit també tenim la finestreta única empresarial, estem treballant per una transformació de l'administració que ens permeti millorar alguns tràmits, reduir-los, i esperem que això també ajudi, perquè entenem que desespera molt quan passes mesos i mesos, per no dir altres coses, esperant una llicència o un permís per poder tirar endavant. Per tant, això ho tenim molt al cap. Hem de reduir els tràmits, hem de potenciar clarament el talent i hem d'ajudar les empreses que creixin. Com? De moltes maneres, però també amb el finançament, que moltes vegades és difícil en el sector privat. I el govern de la Generalitat té instruments, l'Institut Català de Finances o Avalis, que són finançadors per les pimes, que han de ser finançadors per les pimes. I per tant, hem d'acostar més, tenim reptes nosaltres també, que és acostar les pimes a aquest institut, que té 1.000 milions d'euros per finançar, entre altres, a les pimes, i si no ho hem fet més, ha estat segurament culpa nostra perquè no hem sabut acostar-les prou. Doncs això ho farem. Tenim el capteniment de fer-ho, estem tossudament decidits a fer això, perquè és l'única manera com creiem que podem ajudar les empreses a guanyar dimensió, a ser més fortes, a que generin llocs de treball i riquesa en el territori. Per tant, hem arribat fa molt poques setmanes, ho sabeu, aquest nou govern, tenim molts reptes per endavant, no el volem fer sols, el volem fer conjuntament amb el teixit econòmic i empresarial, el d'aquí, del Maresme, però també el de tot el territori català, perquè tenim un objectiu que crec que és compartit i que podem compartir amb molts vosaltres. Hem de recuperar el lideratge econòmic de Catalunya. I ho podem fer perquè tenim totes les fortaleses per aconseguir-ho. Hem d'alinear-nos, hem de marcar aquest rumb, alinear-nos amb aquesta col·laboració público-privada per aconseguir-ho. Jo estic segur que amb aquesta il·lusió, amb aquesta passió, amb aquest empeny que posem des de la comarca, que ha posat la Roser tots aquests anys, que ara seguireu posant tots vosaltres, ho aconseguirem. Que sapigueu que teniu el govern de la Generalitat al costat, que estarem tossudament decidits a ajudar-vos a que les nostres empreses creixin, a que aquell que tingui una idea la pugui posar en marxa i treballarem en xarxa, com dius molt bé tu, Roser, perquè tots els instruments, ja siguin locals, ja siguin comarcals o siguin nacionals, ens ajudin en aquest objectiu que és recuperar aquest lideratge. Crec que ens interessa molt a tots. Així que moltes gràcies, Roser, per convidar-me, per recordar-te'n també de mi. Vinc cada any, però avui és molt especial per mi estar aquí i espero doncs, que ens anem trobant i que sapigueu que teniu en el govern doncs, unes persones de confiança que el que volen és estar al vostre costat. Així que moltíssimes gràcies, molta força i, Roser, molta sort en aquesta nova etapa que comences. Moltes gràcies, consellera, per haver-nos acompanyat aquesta nit. Aquesta nit que ja estem arribant al seu tram final. Ui, perdonin, disculpin. Perdó, és que és el meu mòbil. Mira, que no suporto que em passi això en públic, però estava esperant una trucada important, vostès ja m'entendran, i només un segon, però necessitaria escoltar aquest àudio, eh? Un segon, permetin.
La Roser ha estat un referent importantíssim per a mi. És la diplomàcia personificada i té un saber estar com ningú. Col·laboradora, sempre oberta a col·laboracions i, sobretot, on tothom hi guanya. I, el millor, una excel·lent persona i, per mi, una gran amiga de les de veritat. Gràcies, Roser, per la incansable feina feta. La Roser és una persona encantadora, molt responsable, treballadora i sempre amb un somriure als llavis. La Roser és una persona molt empàtica, és una persona molt i molt treballadora, perseverant, diria fins i tot abnegada, i és una persona que domina molt la diplomàcia. Roser, cal destacar el teu caràcter, emprenedor i positiu, la teva manera d'actuar, clara i transparent, la teva visió vers qui tens davant, analista i ràpida. Tens moltes, moltes, moltes virtuts. Lluitadora. Perseverant i detallista. Implicada. Conciliadora. La Roser, allò que en diuen un dechado de virtut, un àngel compromès, mediador i molt diplomàtic. Per mi la Roser és treball, és dedicació, és energia i sobretot és desviure's per ajudar a tota aquella persona que li demana o que ja veu que ho necessita. Només puc dir una paraula. Excel·lent en tots els aspectes. Persona molt propera i especial. Ha sigut una dona molt treballadora i nosaltres estem molt contents també perquè has treballat per al nostre gremis, ho has fet molt bé i, bueno, te mereixes una medalla d'or. Ets la millor, en diferència. La Roser per mi és una dona referent en el món empresarial i associatiu de Mataró i del Maresme. Sempre estava per tot de quan la necessitaves, així que Roser, un petó molt gran, una abraçada. Ha sigut la unió entre associacions i gremis, sempre amb les portes obertes per qualsevol dubte, per qualsevol problema, lluitadora perquè la dona tingui el seu lloc i apassionada de la seva feina. Generosa, amable, y con un gran sentido de la responsabilidad, que en todo momento la hemos tenido a nuestro lado siempre que la hemos necesitado. Potser destacaria, doncs, per sobretot, la seva implicació, el que ha estat, doncs, al llarg de tota la seva trajectòria amb la FAGEM, una total disponibilitat a ajudar quan se li demana, la seva generositat amb l'esforç i amb la dedicació, i així com una immensa capacitat de treball. És difícil poder definir a la Roser en 4 o 5 paraules, però si ho tingués que fer, bueno, ho resumiria en una gran persona, sempre al servei dels demés. I et desitjo de debò que siguis molt feliç i que gaudeixis d'aquests anys el millor que puguis. Et desitjo tota la sort del món i tota la salut del món. Moltes gràcies. Roser Moré-Roy, sisplau, torni a pujar a l'escenari. Perquè ho hem dit en començar que avui seria una nit plena de sorpreses. I clar, avui la Roser tanca una etapa molt important al capdavant de la federació i una etapa professional també. I permeteu-me que, en nom de tot l'equip de la FAGEM, que és qui li ha preparat aquest homenatge, li desitgem el millor en aquesta nova etapa vital que tot just ara comença. Superar qualsevol contratemps. En nom de totes les persones que omplen avui el Teatre Monumental,
Moltes, moltes gràcies. Espera, espera, que no s'han acabat les sorpreses. Teixidora de xarxes, aquest és el càrrec que li han posat els companys de la FAGEM a Roser Moré, que avui en aquesta 17a nit de l'empresariat ha anunciat que deixa la presidència després de tants anys que s'han repassat en un vídeo d'imatges d'ella. Enhorabona, Roser, moltes gràcies. De debò. I també amb companys que a través d'un suposat àudio de WhatsApp parlaven de totes les coses que ha fet al llarg d'aquest temps al capdavant de la Federació d'Associacions de Gremis Empresarials del Maresme. Ara acabem, doncs, aquesta 17a nit de l'empresariat del Maresme, totes les empreses i projectes que han participat als premis, als finalistes i, evidentment, també a tots i totes els guanyadors i guanyadores, moltíssimes felicitats. Agraïm també als nostres patrocinadors i empreses col·laboradores, Agbar, CaixaBank, Capgros Comunicació i Eurecat, i a totes les empreses i institucions que donen suport a aquesta nit de l'empresariat del Maresme, a IGEC, Joves Empresaris, Estrella d'Am, GCT+, Gerbrokers, Los Extremeños i també Autodara, Construccions, Juan Jordán, Excavacions i Luro, Indubio i Nextret. Gràcies a tots també els que heu seguit aquesta gala des de TV Mataró, des de casa, i a tots els que ens heu acompanyat aquí al Teatre Monumental. Moltes gràcies per donar suport un any més al teixit empresarial del territori. Tanquem aquesta primera part de la festa, però sabeu que ja també ho vam fer l'any passat. Canviem d'escenari ara, ens veurem al pati de l'escola Maristes Valldemia per poder gaudir plegats d'una copeta i d'un mos abans de marxar cap a casa. I encara una cosa més abans de marxar, sí que demanaríem als guanyadors, a les autoritats que han passat per aquest escenari i a les empreses patrocinadores que, un cop donem per acabat aquest acte, pugin aquí a l'escenari per fer la tradicional foto de família. Doncs ara sí, bona nit i espero retrobar-los l'any que ve. Moltes gràcies. Amb una foto de família es rematarà aquesta 17a nit de l'empresariat del Maresme, el Teatre Monumental, que comença a aixecar-se mentre Roser Moré agafa amb les dues mans aquest gran ram de flors que li acaben d'entregar en un homenatge sorpresa per a ella, que ha culminat una nit emocionant des del principi i fins al final. Des del principi, perquè la pròpia Roser Moré, presidenta de FAGEM, ha anunciat en el seu discurs inicial que és l'última nit de l'empresariat que fa des de la presidència, que deixa aquest càrrec, que el mantindrà durant uns mesos, però de moment la part més executiva d'aquest càrrec ja l'ha agafat Marta García Escandell, qui també l'acompanyava de molt a prop a la primera línia de butaques, a la primera fila de butaques d'aquest Teatre Monumental, i fins al final, perquè hi ha hagut aquesta sorpresa, aquest homenatge que Roser Moré no s'esperava, però que els seus companys de la FAGEM li havien preparat. Estel Batet, la conductora, ha fet una mica de teatre, el seu número particular, fent veure que li arribava un missatge de WhatsApp, i era un missatge de veu que recollia tot d'impressions i de bons desitjos per Roser Moré dels seus companys de la FAGEM. Ha donat molt de sí aquesta 17a nit de l'empresariat amb aquestes 5 mencions que he pogut veure com s'entregaven, com es lliuraven a empresaris, empresàries i iniciatives empresarials de la comarca del Maresme que s'han volgut posar en valor. La repassem ràpidament. Vivers Sala Graupera s'ha endut un nou reconeixement, el que s'estrenava avui, Empresa i Sostenibilitat, la menció especial a la dona empresària que ha anat a parar a mans de Maria José Sánchez, la fundadora de Los Extremeños. D'altra banda, el jove empresari que s'ha alçat en aquesta 17a nit ha estat Miquel Aldana, el xef del restaurant Tres Macarrons del Masnou, únic del Maresme, que té una estrella Michelin, i encara en queden dos de guardons. D'una banda, el reconeixement a la contribució a l'associacionisme empresarial, que ha anat a parar a mans de Mateu Ros, l'editor de Capgros Comunicació,
una empresa que enguany celebra el seu 40è aniversari, i la traca final de la nit de l'empresariat sempre és el Premi Fagema a la trajectòria empresarial, que enguany s'ha atorgat a una empresa mataronina, el grup Medicare System, que exporta a una cinquantena de països de 4 continents material tèxtil per diferents àmbits sanitaris. Ara tots els convidats es traslladen al pati de l'escola Vall de Mia, només han de creuar la riera per fer un petit refrigeri i continuar compartint i fent xarxa, com li agrada a Roser Moré, presidenta de la Fagem, en aquesta nit d'empresariat que, més enllà de reconeixements, també és un gran punt de trobada del teixit empresarial de la comarca. Nosaltres ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i que tinguin una molt bona nit.